ja som aquí. Ja som aquí per celebrar, per veure. Tenim una tarda farcida d'activitats, de coses que podem fer tots plegats. La gran festa del sí. Sí, votarem la festa del sí. Yes, ja, yeah, oui, sí. Tot plegat. Tenim data, tenim pregunta, tenim de tot. I ara més tenim tot seguit un grup d'animació, l'Urb Cidral, que de seguida ens acompanyarà. Així que, sisplau, canalla, nois, noies, joves, tot en joves, tots podeu venir cap aquí a participar, que farem una molt bonica festa. Però no acaba tot això, perquè després tenim encara també les bars de Xaira, les bars que ens farà aquí una demostració de tot el seu art, de tot el seu art. Molt bé, acabarem després finalment amb el grup on ens ve Sona Gralla. Sí, tota una tarda preparada. Tenim també tot el que s'hi planta, els més joves, tots els joves. Tenim les parades preparades, la parada del sí. Podeu agafar i fer un petit donatiu, si voleu, portar-vos un vostre donat, que el color que us agradi més, tots cap a casa. Han volgut Tarragona pel sí. Així que anem a venir cap aquí, per a l'Ulista Rebolina, totes a punt!
La Jana, sí senyor, un aplaudiment amb ella. Fantàstic, eh? Sort que l'he convidada jo, si no diria que me'n venia enlloc, eh? Molt bé, eh? Fantàstic. Què, vols vindre a cantar? Sí, vine. Vine, que cantarem junts, vine. Posa't aquí, mira, que t'han deixat el micro, mira. Posa't aquí. Ah, així. A veure, una cançó que te sàpigues. Quina cançó te saps, tu? A veure. El caracol trobanya. Molt bé. Te poses aquí a la carxofa aquesta. A veure si se te sent. Que va poder volar. Exacte. Que t'han cantat, t'ha agradat aquesta? La cantava la Jana, la cantava molt bé, ara sí. Cantem el caragol. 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 Treu banya. Puja la muntanya. Caragol. Treu vi. Puja el muntanyí. Caragol. Treu banya. Puja la muntanya. Caragol. Bé. Jo també vindré. I aquella del sol solet, que te la saps, del sol solet? Sí? La cantem els dos? A veure si ens surt? Sí? La cantem els dos? Tu com t'hi diuen a tu? Manel. Sí? No, Manel, dic. Manel, Manel, Manel. Molt bé, Manel, si cantem aquesta gent, el sol solet? Sol solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol solet, vine'm a veure, que t'ho fre. Si tens fred, posa-la capa, posa-la capa. Si tens fred, posa-la capa i el barret. Aquesta t'ha quedat a mitges, només? Sí o no? T'ha quedat una mica a mitges? Una que segur que te la saps. La lluna a la pruna. Sí que te la saps? Ostres, estic aprofitant amb una, Escolta, te la saps quasi totes, Vols que la cantem també o què? La lluna, la pruna, vestida de dol, son pare la crida, sa mare no vol. La lluna, la pruna i el sol mariner, son pare la crida, sa mare també. Un pam, dos pams. El Manel, que bé que canta, Molt bé, Manel, fantàstic, Tot estupendo, mira, saluda. Gràcies, gràcies. Ah, així, molt bé. Fantàstic, És un artista, home. Però què? Hi ha alguna... Algú més que vulgui venir a cantar? Algun noi, alguna noia? Ja s'amaguen. Si s'amaguen, no? No obliguem a ningú, Si s'amaguen, no cal, va. Tu vols venir a cantar? Vols venir a cantar? Vine. Que cantarem una que sàpigues tu, Això. Tenim massa mans ocupades amb el mamà. Molt bé! Posa't aquí. Posa't aquí al micro. Posa't aquí, així, com els nens aquests que s'han posat aquí, que veuràs, mira, hola. Hola. Has vist que se sent molt bé? Se sent fantàstic, I quina cançó te saps? Què te la saps, aquella que diu? El gegant d'Ordi, ara balla, ara balla, el gegant d'Ordi, ara balla pel camí. El gegant de la ciutat, ara molt bé, Ho heu ballat molt bé, Molt bé. Vols cantar-ne una altra? Quina cançó te saps, a veure? De Mickey Mouse. Te'n saps una del Mickey Mouse? Ostres! I si ens l'ensenyes, què et sembla? Ens la pots ensenyar, tota aquesta gent? Posa't aquí, posa't aquí al meu costat. A veure si me la sé jo, va. Com fa la del Mickey Mouse? Jo no me la sé, Si no me la cantes tu, jo...
Qui és el trompetito que de la sala del trompetito? Un trompetito que camina, que camina. Un trompetito que camina sense por. Si pula pujant, afanyeu-vos, afanyeu-vos. Si pula pujant, afanyeu-vos de sembar. Jo també tenia una nena petita, eh? Quan era petiteta i me cantava aquesta cançó, jo li acabava la cançó dient-li el tren petit que s'enfila, que s'enfila. El tren petit que s'enfila cap a mi. Així, eh? Això anava fent una imitat, què et sembla? Ah, que xula, eh? Sí? Molt bé! I tu com te diuen, tu? Com te diuen, tu? Com te dius? Nora. Un aplaudiment a la Nora. Pots saludar? Sí? Molt bé. El pugis que s'animi, tots tenim una part d'infants, eh? Tots tenim una part de nens, eh? Nora, vols anar a ballar aquí, tu? Eh? Aquesta te la saps. I la Nora també vindrà a ballar-la, eh? També se la sap, la Nora. I aquí tenim un. El Manel, que s'anima, el Manel. I la... I la Germana... Que bé. No. Oh. Mira, una cançó que no sé si la coneixeu, però si la coneixeu, de ben segur que la podeu cantar amb mi, eh? Perquè és una mica coneguda, eh? Això es balla girant cap a la dreta, eh? Cap a la dreta, així cap allà. El Jan Petit quan balla, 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 balla. El Jan Petit quan balla, balla amb el dit, balla amb el dit, dit, dit. Ara balla el Jan Petit. A veure, ja sé que feu el dit, eh? Què fa amb el dit? A veure, què fa amb el dit? S'assenyala, eh? Un s'arrasca, significa, eh? Què més, què més? Què més, No, el nas no, Eh? Doncs amb el crit, el dit el posem a terra, mira. Amb el dit, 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 així, eh? Tampoc cal que toqueu la terra si no hi arribeu, no passa res, eh? Ja sé que els anys se piquen a la panxa, eh? Els anys se piquen a la panxa. Amb el dit, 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 després ens aixequem, ens escurcem així les mans, ara balla el Jan Petit i ens anem a agafar, eh? No és difícil, eh? No és difícil, tu us sembla, no és difícil. Vinga, va, som-hi, a la dreta! Vinga, Manel, corre, que s'ha de fer un sol, s'ha de fer un sol, s'ha de fer un sol. I el Jan Petit quan balla, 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 balla. El Jan Petit quan balla, balla amb el dit, amb el dit, dit, dit. Ara balla el Jan Petit. Molt bé, sí senyor. Va, després del dit que ve, ve la mà, clar. Després del fil de mà, eh? I el Jan Petit quan balla, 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 balla. El Jan Petit quan balla, balla amb la mà, i amb la mà, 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 amb el dit, dit, dit. Ara balla el Jan Petit. Molt bé, sí senyor, molt bé, molt bé. Què? Ui, després de la mà ja no s'hi ve, eh? Queda després de la mà, queda després. El cos, el cos, el cos, així. I el Jan Petit quan balla, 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 balla. El Jan Petit quan balla, balla amb el cos, i amb el cos, el cos, el cos, i amb la mà. Una més, el Jan Petit quan... Aquesta com a terrissa. Balla, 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 el Jan Petit.
tan petit quan balla. Sí. Balla amb el cu, amb el peu, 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 amb el nas, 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 amb el colze, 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 i amb la mà, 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 amb el dit, dit, dit. Ara ball el jam petit, clar que sí, home. Fàcil, això, eh? Ara ja està, ara ja està, això, ja està, eh? Ara ja ho tenim, això, ja ho tenim, o què? Sí o què? I el jam petit quan balla, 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 el jam petit quan balla, balla amb el cap, amb el cap, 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 amb el cul, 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 amb el peu, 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 amb el nas, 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 i amb el colze, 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 amb la mà, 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 amb el dit, dit, dit. Ara, allò, el jam petit, ara, l'última, que ja sí, ara ja sí, que si anem aquesta ja, ja, que es porti el sopar aquí a casa, eh? Perquè ja tens mitjans, eh? I el camp petit quan balla, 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 el camp petit quan balla, balla amb la panxa, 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 i amb el cap, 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 amb el cul, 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 amb el peu, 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 amb el nas, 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 amb el colze, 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 amb la mà, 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 amb el dit, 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 ara balla el camp petit. Senyora, molt bé, molt bé, eh? Fantàstic, eh? Un aplaudiment a aquells balladors, home, fantàstic, eh? Thank you.
Bueno, no m'agradaria acabar sense fer una de les clàssiques ballarupes, que tenim tots també els joves. I aquí sí que convido tots els pares i mares, i els avis i avis a ballar el que li vulgui. Vinga, fem una rotllana, va, fem una rotllana. I les tietes també. I les veïnes també. I les padrines també. Oh, i tant, però tots tenim un moment, un moment. Jo també tinc un nen a dintre, me'l vaig passar l'altre dia a l'altre. És una broma, No, no me n'he menjat pas cap, eh? Una rotllana, va, vinga, va, fem una rotllana, home. Vinga, fem una rotllana, home. Ja està. Manel, tu també no t'ha ballat el buqui-buqui, o què? Comences a la mama que t'ha de ballar el buqui-buqui, sí? Sí? Home, clar. Ai, si parlem amb la sabata, no te'n pagarà una parella, eh? Bueno, sabeu ballar buqui-buqui, no? Sí? Bueno, jo ja sé que avui serà molt sensibilitzat, però sí, sabem ballar, sí. Però ja hi ha coses que una mica freguen una mica, eh? Una que fa molta calor, hi ha una que fa molta calor. L'altra que fa molta canalla, ja t'ho veu. I la tercera, molt important, és que el que vulgui no es faci. És una cosa molt curiosa, eh? És una cosa molt curiosa, eh? Bona, ja, vull dir-ho, amb la mà dreta dintre, posem la mà dreta dintre de la rotllana, amb la mà dreta fora, la mà dreta fora de la rotllana, amb la mà dreta dintre, dintre el cor, i ara la fem girar i la dintre. Ballem el bugui-bugui, doncs ballem el bugui-bugui. Ballem el bugui-bugui i una volta donem. És fàcil, eh? Molt bé, jo, aquest noi farem. Ja, de demà ens tindrem. Ei, eh? I falta el crit. Falta el crit, clar, que si no fas el crit, això no s'ha de tirar, ara t'ho hem provat. I ara demà ens piquem. Ei! Ah, sí, perfecte. Després ens estic controlant i farem. Ei, bugui, bugui. Ei, bugui, bugui. Molt bé. Ei, bugui, bugui. Els allà també podem cantar. Ei, bugui, bugui. Molt bé. Ei, tots parats i... Ah, ara demà ens piquem. Molt bé, mira, jo perquè com que falta gent aquí, jo em posaré aquí un munt, eh? Clar, jo em posaré aquí un munt aquí, sí. Així se sentirà, eh? Espera, t'he portat la música, si no, mal en això, eh? Espera, el... Em van dir que en allà ens estan fent una volta. Ah, sí, eh? Tot i sembla. Hi ha la mà dreta dintre, la mà dreta fora, la mà dreta dintre, i la fem un gira. Veiem el bugui-bugui d'una volta d'un llum. Hi ha la mà dreta dintre, ja les estic a la mà dreta. Thank you.
orgullo y una volta de unión. Ya, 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 Gracias.